Aquests dies s'està tornant a parlar molt del lloguer temporal i del lloguer d'habitacions. A Madrid, Sumar, Esquerra i Bildu volen impulsar una nova regulació sobre aquest tema. És un debat complex, que no admet titulars fàcils. I quan el debat és confús, la gent s'hi acaba perdent. I això és greu perquè estem parlant de maneres de viure que afecten estudiants, treballadors, gent gran, persones que s'han separat o persones amb molt pocs recursos. Per tant, cal explicar-ho i bé. Quan parlem de lloguer temporal ens referim a aquells contractes que es fan per un temps concret perquè hi ha una necessitat real i limitada en el temps. Per exemple, un metge o un mestre destinat durant 2 anys lluny de casa seva o bé un estudiant que entre setmana viu a Girona o a Barcelona mentre estudia una carrera. Això no té res a veure amb el lloguer turístic, que és el que es fa per caps de setmana o per vacances d'estiu, per exemple, i ja té una regulació pròpia, no ho hem de confondre. El lloguer d'habitacions. Doncs és quan es lloga només una habitació d'un pis i, lamentablement, és cert que avui per molta gent és l'única manera de poder tenir un sostre. Per entendre com hem arribat fins aquí, cal recordar que la Llei Estatal d'Habitatge aprovada fa 2 anys a Madrid va limitar els preus del lloguer habitual en zones tensionades, però no va limitar els preus dels lloguers temporals i això va tenir conseqüències. D'una banda, alguns propietaris, els complidors, cansats d'impagaments o d'altres problemes i processos judicials interminables, van optar pel lloguer temporal perquè els resultava més segur. D'altra banda, n'hi va haver d'altres que van entrar en la via del frau. Feien firmar contractes temporals quan en realitat aquell pis era la residència habitual del llogater i únicament per esquivar el límit del preu. A Catalunya, en els 2 darrers anys de vigència d'aquesta llei estatal, els contractes temporals han augmentat en uns 4.000 pisos, però es desconeix quants d'aquests són fraudulents i quants no. En tot cas, el problema real no és el lloguer temporal, sinó el frau. I el que cal és combatre el frau, però sense carregar-nos la modalitat que és útil i molt necessària per molta gent. Ara bé, la nova regulació que impulsen Sumar, Esquerra i Bildu pot reduir encara més l'oferta del lloguer. I ja sabem què passa quan això succeeix. L'oferta de lloguer habitual a Catalunya ha baixat un 19% només en aquest darrer any. Amb la nova proposta, molts propietaris deixaran de fer també lloguer temporal i encara més el lloguer d'habitacions. I no hi ha cap motiu per pensar que convertiran aquests pisos en lloguer habitual. El més probable és que els venguin o simplement deixin de llogar. I tots sabem què passa llavors. Sense arrendadors no hi ha llogaters i amb menys oferta els preus només poden pujar, mai baixen. Primer de tot, deixeu-me fer un incís que per Junts és molt important respecte al lloguer d'habitacions. El dret d'habitacions és un dret propi del dret civil català i per tant s'ha de regular a Catalunya i no a Madrid. Si ho regulen les dues administracions obrirem la porta al Tribunal Constitucional perquè envaeixi les nostres competències. Fa un any, Junts ja van presentar una proposició de llei al Parlament de Catalunya per regular-ho, però els mateixos partits que ara la volen fer a Madrid ho van tombar sense ni obrir el debat. En aquella proposta el que volíem era regular bé el lloguer temporal i el d'habitacions, per combatre el frau, però mantenint una oferta suficient. En els contractes temporals s'exigia que la causa de temporalitat havia de ser acreditada, ja sigui per estudis, tractaments mèdics o feina. La durada havia de ser vinculada, òbviament, a la necessitat real, sense posar un límit màxim, tant si fos 2 mesos com 3 anys. Que l'habitatge complís qüestions d'habitabilitat, amb subministraments, i també limitàvem el preu a un màxim d'un 20% superior del màxim regulat del lloguer habitual pels casos de grans tenidors com entitats financeres, fons d'inversió, fons de risc, etc. I aquest marge s'ha d'explicar. Aquest marge del 20% respon a la realitat que aquests pisos tenen moltes més despeses. Són habitatges moblats amb tot l'utilatge, tots els subministraments donats d'alta, amb una gestió molt més difícil, amb més entrades i sortides, que requereix més sovint repintar, netejar, mantenir, etc. El cost per la rotació és molt més alt. I si el preu fos exactament el mateix que un pis habitual, ningú farà lloguer temporal. Per tant, aquest marge no era un privilegi, sinó una manera d'evitar que aquesta oferta desaparegués completament com ja ho està fent el lloguer habitual. Pel que fa al lloguer d'habitacions, plantejàvem que no es consideri una llar habitual, sinó temporal,
que es definissin bé tots els espais comuns, a què es tenia dret, estàndards mínims d'espai i d'ocupació, i també unes normes de convivència obligatòries, amb la possibilitat fins i tot de que es pogués expulsar l'inquilí de l'habitació si no respectava les normes de convivència amb els altres usuaris. Igual que amb el lloguer temporal, els grans tenidors també tenien el límit del preu del 20% superior. A més, defensàvem que es creés un registre català obligatori, no estatal, i també sancions clares en cas de frau. En tot això es podia combatre els abusos sense destruir l'oferta. Però mesos després, i després d'haver tombat la nostra proposta, el govern Illa i els seus socis han acabat regulant el lloguer temporal i el d'habitacions al Parlament de Catalunya. Ara bé, ho han fet amb un model molt diferent. El punt més crític, al nostre entendre, és que limiten el preu exactament igual que el lloguer habitual, sense tenir en compte que aquests contractes són molt més complexos i que s'han de gestionar. Amb aquesta situació, una gran part de l'oferta desapareixerà i això vol dir que molts estudiants hauran d'anar a residències d'estudiants i com no n'hi ha prou a Catalunya hauran d'acabar en pensions. O què és pitjor, que moltes persones vulnerables o gent gran, sola, que ara ja es veu obligada a viure a una habitació perquè no pot assumir el preu de tot un pis, es quedaran sense alternativa ara. Aquesta regulació és una irresponsabilitat i entrarà en vigor en Catalunya en pocs dies. Però el problema no acaba aquí. Ara, a més, arriba una nova proposta des de Madrid impulsada per Sumar, Esquerra i Bildu, que encara empitjora més les coses. En primer lloc, es considera que llogar una habitació és llogar una llar habitual i això és inadmissible, perquè una habitació no és una llar, no garanteix intimitat, dignitat residencial ni espai personal. No podem normalitzar la precarietat. En segon lloc, carreguen tota la responsabilitat sobre el propietari. Si el llogater no pot acreditar bé la causa de la temporalitat, el contracte es converteix automàticament en habitual. Però és que el propietari no pot fer aquestes comprovacions, no és ni jutge ni policia, només judicialitzarà aquestes situacions. Tercer, limita el lloguer temporal del preu sense tenir en compte tots els costos que ja he mencionat abans. Si es limiten en els mateixos d'un pis habitual, molts deixaran d'oferir-los. En quart lloc, envaeixen competències catalanes, també imposant un registre estatal i noves obligacions sobre plataformes quan, per exemple, a Catalunya ja tenim el nostre propi model. I, finalment, limiten el lloguer temporal a 12 mesos. És absurd. Un estudiant de 3 anys haurà de canviar de pis 3 vegades o un metge destinat 2 anys també? O una família que acompanya un pacient en un tractament llarg? La durada l'ha de marcar la necessitat, no una xifra màgica o arbitrària. Tot això tindrà conseqüències directes. Ho patiran els joves que intenten emancipar-se, els estudiants, sobretot els que viuen lluny de les capitals i que tenen mal transport públic, les persones separades, la gent gran i les famílies més vulnerables. Moltes d'elles poden quedar literalment sense sostre d'un dia per l'altre. I recordem-ho, a Catalunya falten 125.000 noves llars, segons el Banc d'Espanya. En definitiva, cal regular, sí, i cal combatre el frau, també, però cal fer-ho bé, sense destruir fórmules de lloguer que són imprescindibles per tantíssima gent. La proposta de Sumar, Esquerra i Bildu no ho aconsegueix, al contrari. Si s'aprova una regulació tan rígida, el lloguer d'habitacions i molts temporals desapareixeran. I això afectarà precisament la gent que menys es pot defensar. Regulem i protegim, però no compliquem encara més la vida a qui ja la té prou difícil. I permeteu-me acabar amb una idea que sempre repetim. Sense un parc públic d'habitatge robust, mai no es resoldrà el principal problema dels catalans, que és les dificultats a accedir a un habitatge digne i assequible. Moltes gràcies per haver-me escoltat fins aquí.